Molt bé, ara donem la paraula a la Victòria Martínez, que és gestora de la Biblioteca de les Coses i ens explicarà què és la Biblioteca de les Coses. Victòria, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Soc la Victòria Martínez, la gestora de la Biblioteca de les Coses, com comentava la Teresa. D'entrada us posaré un vídeo que explica una mica com funciona una Biblioteca de les Coses i després us faig la presentació. Xevi, quan vulguis. Perfecte. Ja heu vist una mica com funciona la Biblioteca de les Coses. És com una biblioteca, però en lloc de tenir llibres tenim coses. La Biblioteca de les Coses de Sant Martí, que és la que jo gestiono, és un projecte que va néixer per una iniciativa de dues entitats, que són la Cooperativa Nusos i la Fundació Resero, que van demanar una sèrie de subvencions per fer primer una detecció de necessitats al barri. De fet, primer per fer una detecció de necessitats a tots els barris, i després en el barri en concret de Poblenou, Provençals del Poblenou i Besòs, per bastir un equip impulsor que dinamitzés la biblioteca i després posar en marxa la biblioteca. Per tant, és un projecte que està molt arrelat al barri a nivell de que són els propis veïns qui dinamitzen el projecte, i ara mateix hi ha una persona gestora, que sóc jo, que sóc la que dimarts i dijous de 4 a 8 atenc a les persones que venen a llogar coses o a fer donacions i gestiono una mica les necessitats de la biblioteca per distribuir el que s'ha de fer entre els voluntaris. Una biblioteca de les coses, com us deia, és una biblioteca on tenim planxes, màquines de cosir, vaporetes, trepants, esquís, sacs de dormir, i els lloguem a preus molt, molt assequibles, entre 1 i 3 euros, quasi tots els lloguers, excepte algunes coses molt concretes que valen 5 euros, que són coses com les bicicletes les tenim a 5 euros, el projector crec que està a 3 o 4, però en general tot està entre 1 i 3 euros. La finalitat és que les persones puguin llogar coses de qualitat en lloc de comprar-les. Aquí incidim de diferents maneres sobre el mercat, diguem-ne, o el cicle de vida d'una cosa estàndard. Per una banda, a través de les donacions, intercedim directament entre un producte que de fet acaba sent un residu a casa que acaba anant cap a la deixalleria. Si tenim un trepant que els últims 10 anys l'hem fet servir una vegada, en realitat el que tenim és un residu a casa. I en un moment donat el deixarem a la deixalleria. La Biblioteca de les Coses es posa entremig de casa nostra i de la deixalleria perquè aquest trepant torni a entrar al cicle de funcionament de les coses. I, per altra banda, donar accés a qualsevol persona a qualsevol cosa sense necessitat de comprar-la. No anem així en contra del mercat de compra-venta de coses, òbviament. A vegades es pot pensar això, no és així, perquè la finalitat de la Biblioteca de les Coses és que si tu necessites una cosa puntualment la puguis llogar a la Biblioteca de les Coses, però si necessites una cosa
de manera regular, te la puguis comprar. De fet, la Biblioteca de les Coses de Londres, per exemple, la Library of Things, té acords amb primeres marques i tenen primeres marques de coses a la Biblioteca de les Coses, per exemple, les seves eines de bricolatge són Bosch, perquè van arribar a acords amb els venedors del barri, perquè aquests van entendre que les persones primer ho jugaven a la Biblioteca de les Coses, ho provaven, feien anar a la màquina i com que quan la necessitaven de manera més assídua, havien fet servir la seva pròpia marca, s'anaven a les tendes del barri a comprar aquella mateixa marca. Per tant, una mica anem en aquesta direcció. La finalitat és que les coses tinguin una vida útil aprofitada. No pot ser que un trepant s'utilitzi de mitjana en tota la seva vida útil 13 minuts, perquè estem parlant de que el trepant es fabrica amb una despesa d'aigua i de recursos i de matèries primes gran. Després s'utilitza 13 minuts en la seva vida útil i després es llença. Això no pot ser. Aquell trepant en tota la seva vida útil hauria d'estar funcionant molts més minuts. Un 80 o un 90% del seu temps hauria d'estar en funcionament. La Biblioteca de les Coses permet això. Permet que quan necessitem una cosa l'agafem, sabem que els voluntaris de la Biblioteca de les Coses han deixat les coses preparades de manera que estiguin sempre a punt, el manteniment de les coses, no? El que comentava el Xavi amb la informàtica, els ordinadors, les tablets, els telèfons, els hem de cuidar, no? Doncs a la Biblioteca de les Coses cuidem les coses. Cada cop que la vaporeta torna, se li fa una descalcificació, per exemple, es neteja, es desembussa, es mira que funcioni, que tot estigui a punt i funcionant. Això és important perquè fa que la vida útil de les coses s'allargui i permet que quan tu agafes la teva vaporeta funcioni. Que a vegades a casa no ens passa perquè fem servir la vaporeta una vegada a l'any, l'agafem, ens hi deixem aigua dintre potser, la deixem aparcada i quan ho tornem a agafar l'any següent, l'aigua s'ha evaporat, la calça ha quedat a dintre i la tenim tapada i ja no la podem fer servir. Això no ens passa a la Biblioteca de les Coses. A la Biblioteca de les Coses, com que cada vegada es treu la cal, es fa una neteja, sempre que agafeu la cosa estarà funcionant. Us puc comentar que la Biblioteca de les Coses ara mateix té un any i un mes que està funcionant activament, que acceptem qualsevol tipus de donació, sempre que sigui una cosa que entra dintre dels cànons ho puc portar amb un carro de la compra com a màxim. No agafem rentadores ni neveres, per exemple. I que no tot el que rebem com a donacions ho posem en el catàleg. Això també és important tenir-ho en compte, perquè a vegades us vaig donar un coixí de lactància i no el teniu posat al catàleg. Com és? Perquè hi ha coses que si veiem que no surten o ho tenim duplicat, ho vehiculem cap a entitats que ho necessitin. Per exemple, les xarxes de suport mutu dels barris o les xarxes de suport mutu que han creat espais d'intercanvi en els barris també. Molta cosa al voltant del tema de la criança, per exemple. Hi ha diverses xarxes de suport mutu que tenen muntats punts d'intercanvi. Llavors, quan ells tenen necessitats i ens ho demanen, ho vehiculem directament. Normalment a cost zero, també ho hem de dir, si l'entitat pot pagar alguna cosa perfecta, però com que la finalitat és que les coses no es converteixin en residus, no hi ha una finalitat econòmica. Les biblioteques de les coses en aquest costat del món totes funcionen amb dotació econòmica pública, és a dir, els espais acostumen a ser cedits i el sou de la gestora en tots és en base o a un conveni o a una subvenció. Els diners que es recapten amb els lloguers van directament a reparacions, peces de recanvi o inclús comprar alguna cosa nova que té demanda però no està arribant via donació. Per tant, tenir en compte també que és un projecte d'alguna manera público-comunitari. Sí que és cert que en la majoria de països la iniciativa ve des de la pròpia comunitat que sent que estan tirant masses coses, que funcionen. Tots hem tingut la sensació, després de tenir una cosa a casa molt de temps, posar-la a Wallapop i que no es vengui, intentar-la donar i que no la podem donar, de portar-la de deixalleria, però una mica amb el cor encongit, perquè aquella cosa encara funciona, però no sé què em puc fer per no haver-la de convertir en un residu i que s'acabi llançant.
Llavors, la biblioteca de les coses, d'alguna manera, tots sentim que és vàlida i que calen que existeixi. Que existeixin. No sé quant de temps porto ara, perquè he començat una mica més tard. Vale. Us comento que la Biblioteca de les Coses ara mateix té un equip d'uns 13 voluntaris, aproximadament, que venen regularment i que sense ells la Biblioteca de les Coses no existiria. La gestora gestiona el dia a dia una mica, però sense el Xevi que col·labora amb nosaltres, els ordinadors no estarien avançant a la campanya de recollida d'ordinadors que estem fent ara. O sense la Olga que posa ordre, neteja, pressiona per anar organitzant, no seríem un cau de coses. Vull dir, l'equip de voluntaris és imprescindible. En qualsevol biblioteca de les coses cal que hi hagi un equip potent de voluntaris que d'alguna manera articulen que el projecte segueixi funcionant. Després us comento més o menys les biblioteques de les coses, els 2 primers anys, funcionament bàsic, que més o menys tenen totes, els 2 primers anys agafen tot el que els hi arriba i a partir del segon any, més o menys, comencen a fer una tria on es queden només les coses que han sortit. I són al voltant de 70 ítems. Més de 70 ítems normalment no hi ha en una biblioteca de les coses, perquè no volem residus a dintre de la biblioteca de les coses, el que parlàvem abans, no som un magatzem. Som un lloc on el que volem és que les coses no hi siguin perquè estan llogades. Llavors, acostumen a ser espais petits, amb algunes estanteries, on hi ha coses, però on moltes estan fora. Per exemple, ara comencem a tenir superàvit de crosses, per exemple, que hem tingut moltíssimes donacions i estem buscant la manera que aquestes crosses vagin cap a o CAPs o hospitals que en necessitin o xarxes de supermutu que tenen intercanvi de temes ortopèdics, de manera que s'estiguin utilitzant. Vam tenir una donació molt gran d'eines, per exemple, i la vam vehicular cap a un projecte comunitari que hi havia a Sant Andreu, que és la fusteria comunitària. I això ho fem regularment, perquè interessa que les coses que hi ha a la Biblioteca de les Coses es lloguin. Per tant, d'alguna manera posem la mà d'obra que entitats del tercer sector potser no podrien posar perquè té un cost que si s'haguessin de pagar les hores no sortirien els números. I fins aquí, si voleu, acabo jo i deixo una mica d'espai per preguntes, si en tenim, si no, segueixo xerrant. Si quieres, Victoria, hay alguna pregunta. Pues si quieres acabar tu discurso, luego te las hago, ¿vale? No, fantástico, Elisabetta, que yo me enrollo como una persiana. Vale, entonces primero, un mensaje que nos envían nos dicen la guía Vivir con Menos explica cosas com el temps que utilitzem un taladro, etc., encara que està enfocat al minimalisme. O sea, que nos hablan de esta guía Vivir con Menos, que a lo mejor podemos buscar. Em prenc nota i me la busco, que la posaríem, l'enllaçaríem a la web. Sí, y luego nos enviaron nos contaron una experiencia por Instagram y creo que está bien leerla porque es una cosa que creo que nos pasa un poco a todos, ¿no? Que dice, os escribo para hacer una consulta, resulta que tengo un ordenador formateado, un Pentium 4, pero que nadie quiere. No quiero tirarlo en la decheyería, pero al vivir fuera de Barcelona no puedo llevarlo, no me lo cogen en sitio de donaciones. La verdad, he llamado en muchos sitios, pero nadie lo quiere y me rehúso a tirarlo directamente. ¿Os habéis encontrado algún caso así? ¿Qué tenemos que hacer en estas situaciones? Vale, esta chica me llamó. Tenemos pendiente la donación porque tenemos un problema con el confinamiento municipal, a pesar que ahora que no nos oye nadie, igual nos lo hemos saltado algún día para ir a buscar alguna cosa. Y yo de entrada este ordenador, un Pentium 4, lo cogería, luego llegaría Chevy y igual me lo tira por la cabeza. Pero yo de entrada lo cogería este ordenador. De hecho, le dije que sí. Con ordenadores muy, muy viejos, es decir, nos han llegado ordenadores, creo, de los años 80, que son súper viejos, discos duros de 4 gigas, conectores de teclado que ni conozco. Con esto no hacemos nada, no podemos hacer nada. Ahora bien,
Con un Pentium 4, a lo mejor con el procesador no hacemos nada, pero a lo mejor podemos hacer algo con el teclado, el ratón, que deben ser PS2, y con la pantalla, ¿vale? Y igual el disco duro es aprovechable si no lo es el procesador o la placa. Y esto nosotros lo aprovecharíamos en un primer momento. Lo que podemos intentar es ponerlo en un Linux Lite o algún un programa que es muy ligero, a ver si lo coge. Y si no lo soporta, entonces hacemos esto, hacemos el despiece y lo aprovechamos para otros ordenadores que nos faltan las piezas. Aquí ligaríamos el tema con lo que nos comentaba Chevy. Los ordenadores no son modulares, no son ampliables y de alguna manera van pasando fases y nos topamos con la obsolescencia programada y con el diseño obsolescente. Y aquí somos conscientes como biblioteca que remamos a contracorriente. Pero el ordenador lo cogeríamos. Lo cogeremos, de hecho. Vale, muy bien. Entonces, otra pregunta. Hola, Victoria, ¿pots donar l'adreça de la Biblioteca de las Cosas? Te hago ya otra. Tot i no ser del barri, es poden llogar les coses? Sí. Vale. L'adreça de la Biblioteca de les Coses, us dono totes les adreces. L'adreça web és www.bibliodecoses.cat i aquí teniu l'adreça física, teniu el número de telèfon i teniu com funcionem. L'adreça física és carrer Josep Pla 174. Això està perquè ens entenguem, Pere IV, quasi tocant a Diagonal i a Rambla Prim. Vale? La segona pregunta, Elisabet, se m'ha anat. Sí, si tot o no ser del barri, es poden llogar les coses. Vale, sí. La Biblioteca de les Coses està oberta a tots els barris i podem rebre donacions en realitat de tot el món, podríem, però no anirem en cotxe a París a buscar un ordinador, no nos llega, però podem rebre donacions de tot arreu i es pot llogar des de qualsevol punt de Barcelona. Ens lloguen des d'Hospitalet de Llobregat, des de Sants, però s'ha de tenir en compte que, òbviament, hi ha un temps de trasllat, vull dir, normalment la gent es mou uns 15-20 minuts per venir a la Biblioteca de les Coses. La resta són usuàries activistes, que jo dic. Vale, sigo con otras preguntas. Suposo que el primer pas per crear una biblioteca de les coses és trobar un espai. El vostre està cedit per l'Ajuntament? Y también enlazo con otra pregunta, que es, si alguien quisiera seguir vuestro ejemplo, ¿qué tendría que hacer? O sea, el hecho de tener un espacio y luego, ¿qué pasos hay que hacer? Vale, pues no. De entrada empezamos con un no. No, lo primero no es tener un espacio, lo primero es tener gente. Porque espacios hay y al final tú puedes montar una biblioteca de las cosas con una pared, teniendo una pared que no le dé la lluvia. Entonces, lo primero es juntar personas que quieran tirar adelante un proyecto de estas características i després us acosteu a la Biblioteca de les Coses de Sant Martí i nosaltres us podem acompanyar en el procés de creació. A l'espai es troba, vull dir, la Biblioteca de les Coses de Sant Martí va estar mirant espais i va tenir ofertes de diferents espais, centres cívics, casals de barri, associacions de veïns. Una biblioteca de les coses pot començar en un armari, en un passadís d'un casal, perquè no necessites tenir molt d'espai. Més aviat pots començar amb les 4 coses que els veïns necessiten. Quan teniu la gent, veniu a la Biblioteca de les Coses de Sant Martí i nosaltres us acompanyem en el procés, us donem les eines que tenim de gestió de la Biblioteca de les Coses, us donarem coses perquè pugueu començar i us direm les passes que nosaltres hem seguit. És més, les entitats Nusos i Resero, si voleu fer-ho així gran com ho hem fet nosaltres i voleu demanar subvenció, elles us podrien acompanyar en el procés d'articular una subvenció o etc. ¿Vale? Perfecto. También nos dan 2 consejos que nos comentan que existe un grupo de Lendi on la gent demana objectes que necessita i la gent les deixa. És una bona opció també. Lendi és una molt bona opció, estan articulats per barri i de fet, hi tenim relació, igual que també amb Big Family, que és una altra app, pàgina i grups de WhatsApp, on també tenim relació. Una mica la finalitat de totes aquestes iniciatives és,
com relacionar-nos entre tots i fer xarxa, perquè no pensem que la Biblioteca de les Coses hagi de ser una cosa única, com pot ser el reparat millor que no que ha de Sepúlveda, que s'entén que tot Barcelona s'ha d'anar a Sepúlveda no sé quin número a reparar-se un ordinador, és com molt boig. Hi hauria d'haver una Biblioteca de les Coses o un projecte similar a cada barri, lligat amb aquestes xarxes de l'Endi, de Big Family, de les xarxes de suport mutu, d'alguna manera articular que tot s'ajunti i que les coses, en lloc d'anar a la deixalleria, flueixin dintre d'aquestes xarxes. Muy bien. También nos dicen, hablando supongo del ordenador que mencionábamos antes, el ordenador formatejat amb Ubuntu podeu donar-li nova vida. Sí. Els ordinadors els posem tots amb Ubuntu. Sí que és cert que ordinadors antics, a vegades amb Ubuntu ens van molt lents i llavors anem provant altres programaris que siguin una mica més lleugers. Hi ha distribucions de Linux que són menys lleugeres, menys pesades, perdó, que Ubuntu. En general, tot ho posem en programari lliure, a no ser que l'ordinador ja vingui amb programari privatiu, amb un Windows o alguna cosa així, que llavors formategem i reinstal·lem la mateixa versió de Windows. De moment ho estem fent així. Perfecto, sigo, que hay más. Sí. Com ha estat la rebuda de la població? Us trobeu amb casos de robatori tipus o jo no torno? No. L'acollida ha sigut tremenda. De gener a març els mitjans de comunicació no paraven de venir i jo vaig estar fent més entrevistes que tenir a la biblioteca, tinc la sensació. La gent en general és bona i la creença del contrari és només un prejudici. Si mirem les tasses de no retorn dels microcrèdits són voltant de menys de l'1%. I aquí una mica és el mateix. A la Biblioteca de les Coses vindràs a endur-te el projector. Si ets una persona que necessita vendre aquest projector, el podràs vendre per 40 euros. A l'esforç de posar les teves dades en un paper, venir, donar la cara, emportar-te el projector, és més gran que els 40 euros que trauràs d'aquest projector, que és antic, però encara té molta vida. O sigui que, de fet, no hem tingut cap no retorn. Sí que hem tingut amb el confinament una panificadora, es va exiliar a València i va trigar 3 mesos en tornar. És veritat, això passa, però no era una persona que no volgués tornar-ho, era una persona que se n'havia anat a València amb els seus pares i s'havia endut la panificadora. Vale, voy con la última pregunta. Quin és el balanç que feu des de la vostra posada en marxa? Nombre d'usuaris, préstecs... Hi ha altres iniciatives a Espanya semblants? Quin impacte ha tingut la pandèmia en la vostra activitat? Vale. Mira, estic obrint el gestor per dir-te una mica el balanç així amb números. L'impacte de la pandèmia és que quan ens van confinar, òbviament no vam tenir activitat perquè estàvem confinades i després es va anar reprenent a poc l'activitat. Ara tenim activitat, estem rebent donacions i estem fent lloguers. Se'ns considera activitat de primera necessitat i podem seguir obertes amb cita prèvia, amb totes les mesures de seguretat, posem les coses en quarantena, etc. Llavors, en aquest any tenim, ara mateix, 87 persones usuàries i hem fet 61 lloguers. El nostre balanç és positiu. A la nota de premsa que va sortir ara fa poc, que està als mitjans, explica una mica els quilos de CO2 que s'han estalviat, etc. Però, en general, des del meu punt de vista, el balanç és molt positiu, som coneguts, tothom que ve agraeix la iniciativa i la valora i inclús la gent que té una mica de temps es suma. Vull dir que molt positiu i més n'hi haurien d'haver. Si aquest any 2021 en neixen 3 més a Barcelona i es consoliden, jo seria superfeliç. Sí, de hecho, la otra pregunta era si hi ha altres iniciatives a Espanya semblant o a Barcelona i quin impacte ha tingut la pandèmia en l'activitat. Vale. Hi ha altres iniciatives. Ha nascut la Caixa d'Eines i Feines a Ciutat Vella, hi ha una Biblioteca de les Coses a Ciutat Meridiana, hi ha un grup impulsor a l'esquerra de l'Eixample, a Mataró n'està naixent un altre, del Consorci de Residus del Maresme. Ens van trucar d'Arroyo de la Luz, de Càceres, que en volen posar una en marxa. Estem parlant amb un grup impulsor a Tarragona,
Vull dir que n'estan naixent i si tiren endavant serà genial i més que n'haurien de néixer. L'impacte de la pandèmia és això. Quan ens van confinar vam tenir un peron de cop. Teníem una tirada molt gran perquè estàvem sortint a tots els mitjans i, clar, al març es va tancar el projecte i tota aquella gent que venia, que ens havia vist al mitjan, això es va parar. Quan vam tornar a obrir no teníem l'impuls dels mitjans. Aquí ja la gent, diguem-ne, ens n'havíem oblidat molts. I la gent va venir a poc, va anar venint, aquí vam obrir l'Instagram i amb l'Instagram hem fet una mica més de promo i ara jo penso que tornem a tenir l'activitat que teníem abans o sigui, al febrer, per exemple, abans del confinament. Molt bé, Victòria. Moltes gràcies per la teva exposició. Segur que abans de comprar qualsevol eina pensarem en la Biblioteca de les Coses perquè així li podrem donar més vida a les eines i als objectes i de passada alliberarem les nostres cases d'objectes, que tampoc està malament.